Jay! Joel Jay! Si el nostre alcalde us vol fer unes paraules, i doncs miraré de ser el màxim de greu possible. En primer lloc, felicitar un any més de la societat de Torelló pel bé que organitzen tots els concursos, en aquest cas aquest festival d'hivern. Felicitar també tots vosaltres que hi heu participat. He tingut l'oportunitat de conèixer el president i vicepresident de la comarcal, que no ens havíem trobat encara. L'he felicitat, penso que entre tots això ho fem una magnífica tàctica. I si a vegades m'heu trobat amb incomprensions, que malauradament n'hi ha de vegades d'incomprensions, és perquè a vegades hi ha gent que pren decisions que no sap, que no hi hem fet, per entendre's. Sembla que tots ja sabem el que vol dir. De tota manera, la vostra tenacitat, la vostra empenta, va i farà que les coses tornin a anar on han anat sempre, que és la manera que tothom ha funcionat, i la societat i vosaltres heu anat bé. Jo estic convençut que serà així. Per tant, reitero la felicitació a tots vosaltres, a la societat de Torelló, a la comarcal, i felicitats a tots vosaltres. Gràcies.